Yo crec que hem de ser molt conscients que en aquests moments el principal problema d'Europa és l'empobriment de les famílies. A mi m'agrada que tant el Partit Popular com el Partit Socialista estiguin parlant en la mateixa línia. És a dir, que si jo he retallat més que tu, que si tu has retallat més que jo, perquè al final ha sigut aquesta aliança i aquesta política que ha posat les nostres institucions al servei de la banca la que ha creat aquest problema. I en Europa s'ha d'enfrontar aquest tema amb valor. El deute no es pot pagar. Hem de ser així de radicals i de clars. Per tant, aclarim-nos en això. Primera, no pot ser que el deute estigui per damunt del benestar de les persones. Què hem de fer a Europa? I en això el Partit Popular i el Partit Socialista està clar que no volen entrar, que no volen treballar en aquesta línia. Primera, auditar el deute. Quina part d'aquest deute és legítima i quina no? Una explicació molt clara. Si un banc alemany li ha prestat diners a una caixa d'estalvis valenciana dirigida per polítics corruptes que han donat préstecs a negocis d'amics que després han fracassat, no tenim per què pagar els ciutadans. I aquest deute és il·legítim. Han de pagar els consellers de la caixa. Respecte al deute legítim, hem d'assumir que ara per ara no es pot pagar. Per tant, hem de parlar de quites i hem de parlar de moratòries. I assumir això amb valentia, perquè si no, s'haurà de retallar en el benestar social dels europeus encara més. I l'empobriment serà encara major. Per tant, o se canvia aquesta part de la política europea o no hi ha res a fer. I el risc de fractura social en aquests moments és altíssim. La quantitat de persones que està desesperada, que venen als ajuntaments que estan allà en primera línia a dir-nos que no saben si els seus fills menjaran durant l'estiu perquè se tanca el menjador escolar, que els van a desnonar, que no cobren les ajudes de la dependència, que tenen persones majors dependents en una situació terrible, és enorme. I estem permetint que els bancs amb diners públics especulen. Bankia va rebre 30.000 milions d'ajudes públiques i ara té subscrita deute de la Generalitat Valenciana al 8,5%. Una autèntica aberració. En els nostres diners s'estan enriquint els bancs. O canviem això radicalment, o n'hi ha voluntat de canviar-lo, o no, ja podem així dir el que vulguem, que n'hi haurà encara més retalls.